Bona tarda, som dilluns 11 de març. Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. El temporal deixa un bon gruix de neu i aigua. Aquest és un dels titulars d'aquesta edició del Comarca Informatiu, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Després d'un hivern meteorològicament sec, aquest cap de setmana s'ha viscut un episodi de precipitació general que ha deixat registres importants de neu i de precipitació. L'episodi, tot i deixar incidències en l'àmbit ferroviari i de circulació viària, no ha deixat grans mals de caps al Ripollès. Es manifesta amb motiu del Dia Internacional de les Dones. Hi ha hagut diversos actes a la comarca encapçalats per una manifestació a Ripoll. També s'ha participat en una dinàmica sobre les desigualtats o s'ha aprofundit en els rols de gènere. Un agent de la policia local de Ripoll serà policia escolar. S'encarregarà de coordinar la seguretat dels centres i entre els alumnes hi treballarà de la mà dels Mossos d'Esquadra. El Camprodon és l'únic equip de tercera catalana que disputa partit de jornada, venç amb solvència davant el Comacross per un contundent 4-0. En fèmines, la FEC aconsegueix un punt importantíssim. En Jordi m'ha dit que són unes imatges... Temporal benvingut aquest cap de setmana al Ripollès. Ha deixat precipitacions de més de 50 litres que s'han convertit en mig metre de neu a les estacions i ha omplert molt els aqüífers. Les brigades i serveis de carreteres han anat de corcoll, sobretot a la Vall de Ribes, però després de mesos de falta de pluja ha estat molt ben rebuda. Dissabte de nevades i pluges arreu de la comarca. Des de primera hora del matí la neu va caure amb intensitat al Ripollès i va emblanquinar el paisatge, però també va afectar la circulació de carreteres. L'ús de cadenes va ser obligatori a 8 carreteres ripolleses i la GIB-4016 entre Planes i Toses va estar tallada per acumulació de neu. Des de la Diputació de Girona es van activar les màquines llevaneus per netejar les vies de la xarxa viària de la comarca que són de la seva titularitat. També ho van fer la resta de serveis públics com les brigades municipals. Hi ha hagut incidències, però per la falta que feia la nevada i la pluja ha estat molt ben rebuda en municipis com Ribes. Que no glacés o glacés molt poc, l'endemà doncs, la via pública era gairebé neta i avui ja no veiem res. No? I per tant, diem que ha estat la nevada perfecta perquè ens ha vingut el mes de març, que el dia ja és més llarg, que va nevar molt a dalt a la muntanya, que aquí va ploure i que per tant el sol va poder absorbir tota l'aigua que li va caure i per tant doncs, molt benvinguda, tant de bo hagués fet aquest mateix temps durant 15 dies seguits, no? Però d'aquesta manera que no ha molestat a ningú, però que el que ha fet era necessari per no arribar a una fase d'emergència i crítica a nivell d'aigua. Aquestes pluges han servit també per omplir aqüífers on fa temps que hi havia problemes per tenir bones reserves per abastir els diferents municipis. L'aigua de la Vall de Ribes, per d'una manera, o l'aigua que pot assumir Ribes a dins dels dipòsits, aquests dipòsits estaven en una fase crítica, com he dit, i per tant, doncs, aquesta aigua ens la necessitem per nosaltres, no per malgastar-la, sinó per dosificar-la i perquè almenys puguem arribar a una Setmana Santa amb unes mínimes condicions i hem de patir una mica menys del que preveiem patir abans de que hagués fet el temporal que va fer aquest cap de setmana.
En l'àmbit ferroviari, la R3 de Rodalies també es va tallar entre les estacions de Ribes de Freser i Planoles per la caiguda d'un arbre a la catenària. El servei va quedar reestablert al voltant de les 7 del vespre, però dues hores després, aproximadament, se suspenia de nou el servei entre Ribes i Puigcerdà per acumulació de gel a la catenària. Diumenge al matí quedava restablerta la circulació entre aquestes dues estacions. Els partits de futbol també es van veure afectats per les inclemències meteorològiques. El Dia Internacional de les Dones va tenir un sentit reivindicatiu a la comarca. A Ripoll es va convocar una manifestació que va sortir de la plaça Gran i va recórrer diversos carrers de la vila amb torxes, cants i també música. A Sant Joan va arribar a la dinàmica El percentatge just, una activitat similar a un programa televisiu que pretén debatre sobre els percentatges de desigualtat entre homes i dones. El 8 de març no és només una jornada cultural i social de cohesió i solidaritat, sinó de reivindicació. Les manifestacions han omplert els carrers de bona part dels pobles i ciutats catalanes amb pancartes i cants reclamant igualtat i el reconeixement del paper de la dona en tots els àmbits. A Ripoll, el mateix divendres 8 de març, a les 8 del vespre, diversos col·lectius van convocar una manifestació que va sortir des de la plaça Gran. Més d'una cinquantena de dones i homes van recórrer alguns carrers de la capital en una marxa amb música, torxes i cartells reivindicatius, entre els quals hi va haver missatges com "per un món sense genocidis ni feixismes, feminisme per tot i totes". Seguidament es va llegir un manifest. I seguint amb els actes de reivindicació i conscienciació des del Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Ripollès, el SIAT, s'ha impulsat una dinàmica que ha arribat a diversos pobles de la comarca. El percentatge just s'estendrà durant tot el mes de març i té per objectiu posar de manifest les desigualtats que viuen les dones, aportant xifres i dades oficials en diferents àmbits. És una activitat de tipus concurs televisiu en el qual els grups participants debaten i aposten sobre si coneixen o endevinen els percentatges de desigualtat o d'igualtat en relació a diversos aspectes, posant el punt de mira en el lloc que ocupa la dona. De moment, als pobles on ha arribat, l'acceptació per part del públic ha estat molt positiva. Campelles també ha commemorat el 8M amb una activitat cultural. Es tracta de la presentació del llibre A la foscor de la vall, de Xelo Arroyo, una novel·la ambientada al municipi de la vall amb la que Arroyo reivindica el paper de la dona dins del món de l'escriptura. Molts municipis del Ripollès han preparat actes per commemorar el 8M. Campelles és un dels que s'hi ha sumat amb una proposta cultural, concretament amb la presentació del llibre A la foscor de la vall, una trama periodística i policial on les llums i les ombres del passat acaben arribant al present. Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona, el municipi de la vall va presentar aquest llibre, escrit per una dona, Xelo Arroyo. Però a més, la celebració és doble, ja que la trama de la novel·la se situa a Campelles. La vall de Ribes, en concreto Campellas, es para mí un sitio muy significativo desde mi adolescencia, desde que veníamos aquí al refugio de acampadas y demás. Y el hecho de escoger este lugar es para mí muy significativo. Y venir hoy, el Día de la Dona, es cautivador. Arroyo va aprofitar per recordar com moltes dones no van tenir la llibertat de publicar les seves obres amb el seu nom i cognom i que es van haver d'amagar darrere d'un pseudònim. Un temps on només els homes podien ser escriptors i una desigualtat molt present en alguns països encara avui en dia. Desde luego han sido muchas las compañeras que no han podido disfrutar de su nombre y apellido y no han tenido la visibilidad que desde luego tenía cualquier escritor de género masculino. Esperemos que este camino que hemos avanzado hacia adelante nos llegue a juntar una gran avenida y todos estos problemas que han tenido compañeras escritoras y demás años atrás o incluso actualmente en algún que otro país sea ya el final del camino. A través del món dels llibres, Campelles va reivindicar el 8M, una jornada que es va arrodonir amb un berenar de dones. Voy a empezar a escribirla. El monogràfic de Ripoll s'ha convertit en l'epicentre de les propostes per commemorar el 8M a la capital de comarca. Ho ha fet amb dues propostes molt diferents, però que tenen un objectiu en comú, mostrar el paper de la dona al llarg de la història i a partir d'aquest continuar caminant cap a la igualtat.
El 8M és una jornada d'actes en què es posa de manifest el paper de la dona i s'alça la veu per demanar la igualtat en tots els àmbits. En el cas del Museu Etnogràfic de Ripoll, s'ha commemorat el 8M amb el paper de la dona al llarg de la història. La primera proposta s'ha fet conjuntament amb els alumnes de tercer d'ESO de l'Escola Badruna. Museu i centre educatiu han treballat temes que tenen a veure amb la mirada de gènere i ho han fet a través de les col·leccions que amaguen les sales d'exposicions. El que buscàvem era una reflexió a través d'aquests objectes, d'aquesta realitat a vegades amagada de la dona, però que si la vols veure la veus, si espies una mica fins i tot per aquests forats que deixa la història, veus que al darrere hi ha dones i hi ha dones importants. I dones que fan coses importants, encara que siguin molt quotidianes, que una mica és el que expliquem aquí al museu. Aleshores, el treball que han fet els alumnes, juntament amb els seus professors, ha estat elaborar el manifest pel dia 8 de març que hem llegit aquí al museu. En el marc del projecte, els alumnes també van fer la lectura del manifest. A la tarda, els actes commemoratius van continuar amb la segona lectura del manifest i la visualització d'Essencials, un documental que posa el focus a la situació del sistema sanitari, destacant el compromís i la dedicació de les dones. Les tres històries surten de dones dins de tots els àmbits essencials, com seria el SAT, l'atenció a domicili, les infermeres, els metges i tot lligat amb la salut. Sobretot es va crear per enfortir aquests col·lectius que ja estaven actius, socials, per enfortir tot el que és l'àmbit de sanitat. Dues propostes amb les que contribuï a la formació d'una ciutadania més crítica i compromesa amb la igualtat de gènere, a través de dues eines fonamentals com són l'educació i la reflexió. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat del Ripollès. Fins ara. Un agent de la policia local de Ripoll treballarà durant el seu dia a dia a les escoles per garantir la seguretat de tots els alumnes. L'objectiu és actuar davant qualsevol problemàtica que pugui sorgir i prevenir-les, oferint el seu suport als estudiants. El COLS vol que els menors els tinguin com a referent i que hi acudeixin sempre que ho necessitin. La policia local de Ripoll ha destinat un agent per abordar les possibles problemàtiques i incidències que es produeixen als centres escolars de la capital. La proposta té com a objectiu prevenir l'incivisme, els assetjaments i el consum de drogues entre els menors. L'agent actua com a referent, una persona que treballa a disposició dels alumnes oferint-los la seva confiança i suport. Que els joves tinguin i els nens tinguin una figura de la policia, en aquest cas jo, la Judit, i que si tenen algun problema o alguna cosa puguin venir directe a mi i em diguin, escolta, Judit, que tinc aquest problema, saps? I que, no, que els hi sigui fàcil, còmode, i que tinguin confiança amb la policia per qualsevol cosa. La gent assignada es coordinarà amb les associacions de familiars dels alumnes per garantir la seguretat de tots els estudiants. Jo crec que està bé que es faci difusió perquè es conegui que hi ha aquest servei i si algun nen, alguna família té algun problema, que sàpiga que existeixi i que pugui venir a nosaltres fàcilment i nosaltres l'ajudem. Després, el problema que tingui la família o el nen, evidentment no es farà difusió, però saben que tenen aquest recurs i que poden venir i que estem aquí sempre pel que necessitin. Alhora, la policia local treballa amb els Mossos d'Esquadra sempre que es produeix qualsevol incident als centres educatius de la Vila Comtal.
i ens endinsem en l'àmbit cultural, jazz i música tradicional. Aquesta és la simbiosi musical de JazzCat. La banda aposta per un estil molt personal, parteix de melodies populars catalanes i sardanes i els hi fa un arranjament jazzístic. El grup fins i tot s'ha atrevit amb una versió de la Gala de Can Davano. El Casino de Can Davano, amb la col·laboració del GEC, han presentat per primera vegada un concert de JazzCat, un grup de jazz a la catalana. La banda parteix de melodies populars catalanes i sardanes, però aquestes els hi fa un arranjament jazzístic. Els components entenen el jazz com a marc de creació i improvisació musical, al que afegeixen un tret diferencial important i característic, el flabiol. JazzCat aconsegueix passar l'estil de jazz en un context on no hi és, i així ho demostren en el seu segon disc, Flabiology, un segon treball on incorporen temes propis. Ja és el segon disc, el primer disc era més encara, tot eren temes populars catalans, arranjats en clau de jazz, i en aquest hi ha temes propis, i continuem amb la mateixa idea de posar el jazz en un context que no hi és, que és amb el flabiol. El flabiol és un dels instruments més antics i representatius de la música catalana que molt poc o gens ha sonat en el terreny del jazz. Acompanyat d'una formació petita de guitarra, contrabaix i bateria, el grup té l'objectiu d'apropar la música popular a l'actualitat, tot a través d'un estil reconegut però minoritari com és el jazz. El jazz ja és un bastant minoritari i si a més vas amb flabiol, bueno, ja veus el que passa, s'ho perden, perquè sona super. Bueno, és... bueno, sobretot per ments obertes, no? O sigui, que siguin tolerants, diguéssim, això, sentir el flabiol, però no només això, sinó en altres àmbits, no? O al revés, sentir jazz, però en altres instruments. Fa uns anys, JazzCat es van atrevir a portar el seu estil la Gala de Can Davano. Aquesta va ser la primera ocasió en què van poder interpretar-la al seu municipi originari. L'Efec Vall del Ter i la Unió Esportiva Camprodon són els dos únics equips de futbol de la comarca que han pogut disputar els seus partits aquest cap de setmana. La pluja del dissabte va deixar impracticables els camps de Sant Joan, Ripoll i també Can Davano, per la qual cosa els partits de la Badesenc, de l'Atlètic Ripoll i el derbi de Quarta no es van poder disputar. La Unió Esportiva Can Davano també va ajornar el seu duel al camp de la Garrotxa. La pluja va ser la gran protagonista del cap de setmana futbolístic a la comarca. Els partits del Club Esportiu Badesenc i la Unió Esportiva Can Davano, la tercera catalana, es van haver de suspendre, així com el derbi de Quarta i els dos partits de l'Atlètic Ripoll en futbol femení. Unió Esportiva Camprodon i FEC Vall del Ter van ser els dos únics conjunts del Ripollès que van disputar els seus encontres. Els camprodonins van quallar un dels millors partits de la temporada i van superar per 6-0 la Unió Esportiva com a cros. Els homes de Manel Puigverd van sortir molt endollats i al minut 20 ja vencien per 3-0 gràcies a un doblet de Joel González i un gol de Lluc Coderc. Abans del descans, Adán Camacho marcava el 4-0 i a la represa Joel González va aconseguir el hat-trick i Pol Buixasses arrodonia la golejada. Bueno, la sensació doncs, que realment ha estat un partit que ens ha sortit relativament bastant bé tot i llavors doncs, bueno, aprendre de tot allò que no hem fet bé i sobretot pensar com un equip. Jo penso que realment el plantejament que hem de fer és que si treballem tots com un equip i ens deixem de pensar individualment, doncs penso que l'equip doncs, té bons arguments i criteri futbolístic. Si comencem a fer una mica la guerra pel nostre compte, doncs, òbviament, tenim dificultats. Penso que és el camí a seguir i bueno, portem 3 victòries seguides i bueno, cada setmana pensem només en aquella setmana i no pensem més enllà. L'altre partit de la jornada el va jugar l'Efec Vall del Ter, que va assolir un valuós punt davant l'Atlètic Olot. Les de Joan Sala van empatar 2 en un maig amb diverses oportunitats i que podia haver caigut per qualsevol dels dos costats.
Mireia Formatxer i Anna Coma van ser les golejadores de l'encontre per a les locals. Ha estat un partit molt disputat, amb unes que durant tot l'any han millorat molt i amb les més que hem tingut, la pitjor dia que hem tingut, la porter m'ha pogut vindre per malaltia i això, hem tret l'orgull que tenim sempre i hem, bueno, ens hem tancat bé, hem intentat fer el nostre partit, trobar de cara i jugar i hem tret un punt molt valiós per nosaltres. Sí, hem anat millorant molt, vull dir, les noies s'hi fien molt, no donen cap pilota per perduda i s'hi van millorar molt i intentar treballar i per fi avui han tingut el premi. Les de la Vall sumen així el setè punt de la temporada i empaten amb el desè classificat, el Club Esportiu Mont-ras. Els clubs que no han pogut disputar els seus partits aquest cap de setmana s'hauran de posar d'acord per trobar una data per recuperar-los. No va afectar la resta de disciplines que van poder desenvolupar els seus partits amb total normalitat. L'Hoquei Club Ripoll va viure un partit de bojos a Cerdanyola del Vallès, d'on va sortir amb un punt després d'empatar 4. En bàsquet, la Unió Esportiva Ripoll va sumar un triomf important a la pista del Club Bàsquet Ametlla i el Club Tenis Taula Ripoll ha tornat a la competició guanyant amb solvència el líder de la tercera nacional. Partit d'alt voltatge entre el Cerdanyola i el Ripoll, a Nacional Catalana d'Hoquei Patins. Els ripollesos deixen escapar 3 punts importants a la taula després de veure com els locals igualaven l'Electrònic quan només faltaven 30 segons per acabar l'encontre. El maig va començar de cara per als de la capital, que amb una diana d'Arnau Estabanell i una altra de David Martín van arribar al descans amb avantatge. A la represa, els locals van reaccionar i van igualar l'Electrònic. Però l'alegria els va durar poc perquè Jaume Ferrés va transformar la desena falta i va tornar a posar per davant els ripollesos. També arribaria la desena falta pel Cerdanyola i els locals tampoc van fallar. Aparicio va marcar de nou l'avantatge pels de Francesc Carmona en una jugada molt polèmica que va suposar la lesió del jugador ripollès i quan només faltaven 30 segons, els del Vallès van aprofitar un contracop per fer el 4-4 definitiu. Bueno, 3 punts que s'escapen, diguem-ho així, no? Jo crec que hem fet un partit seriós, hem fet un bon partit, estar concentrats en una pista complicada. Ells baixaven uns quants jugadors de plata i crec que hem dominat bona part del partit i hem sigut una mica els que hem portat la iniciativa. Cert que els hem anat deixant entrar, amb el 2-0 els hem deixat entrar, amb el 3-2 els hem tornat a deixar entrar i, bueno, 4 minuts ben aguantats d'inferioritat per una vermella per mi dubtosa, però bueno, un bon punt. En bàsquet, victòria molt important per la Unió Esportiva Ripoll, que es va imposar per 66-79 al Club Bàsquet Ametlla. Els de Josep Maria Perarnau van arribar a la mitja part amb màxima igualtat al marcador, però van aconseguir posar una marxa més a la represa i treure una victòria que els acosta a la permanència, però que els deixa encara en una posició compromesa. En futbol sala només va tenir jornada regular el Can de Bànol femení, que va caure per 3-0 a Puig-reig, amb un resultat que no evidencia el joc que es va viure sobre la pista. Les locals van ser molt contundents de cara a porteria i van materialitzar les 3 ocasions que van tenir. Un encert que els va faltar a les Can de Bànolenques. La tornada del Club Tenis Taula Ripoll a la competició ha estat per la porta gran. El tercera nacional es va desfer del líder, el Caçà, per 4-2 i aconsegueix posar-se co-líder empatat de punts amb els de la Selva. També van vèncer el preferent i el segona provincial. El Ripollès Rugby Club va defensar amb contundència el lideratge a la segona catalana i va guanyar per 5-22 a la pista de l'Hospitalet B. Els marrans no van tenir dificultats per superar els barcelonins i continuen primers a la Lliga. Tornem-nos temps per repassar l'actualitat més destacada en format titulars. Després d'un hivern meteorològicament sec, aquest cap de setmana s'ha viscut un episodi de precipitació general que ha deixat registres importants de neu i de precipitació. L'episodi, tot i deixar incidències en l'àmbit ferroviari i de circulació viària, no ha deixat grans mals de caps al Ripollès. Es manifesta motiu del Dia Internacional de les Dones. Hi ha hagut diversos actes a la comarca encapçalats per una manifestació a Ripoll. També s'ha participat en una dinàmica sobre les desigualtats o s'ha aprofundit en els rols de gènere. Un agent de la policia local de Ripoll serà policia escolar. S'encarregarà de coordinar la seguretat dels centres i entre els alumnes hi treballarà de la mà dels Mossos d'Esquadra. El Camprodon és l'únic equip de tercera catalana que disputa partit de jornada. Vens amb solvència davant el Comacross per un contundent 4-0. En fèmines, la FEC aconsegueix un punt importantíssim.
Ho deixem aquí, poden continuar informats a través dels butlletins horaris de Ràdio Ripoll i el portal ripollesdigital.cat. Nosaltres ara els deixem amb el temps i després l'Aldia Comarques de Girona i seguidament la Porteria. L'actualitat comarcal torna a les 8 amb en Jordi Altesa. Gràcies, com sempre, per la seva atenció i que passin una molt bona tarda.